buenas noches, molt bona nit, molt bona tarda a tothom. ¿Estáis escuchando? Esta es la animación que hay en el POU, mi programa, sí. Para todos aquellos que habéis visto las diferentes ediciones, hoy es mío, me lo han traído los Reyes y yo soy súper formal, muy obediente al POU. Yo les decía a los presentadores que el POU me gusta el nombre porque un pozo puede ser de sabiduría, de muchas ideas, pero el pozo nunca en el fondo, siempre arriba, que también hay el pozo, tiene una parte arriba, siempre arriba, para bajar siempre hay tiempo, con lo cual que el POU sea positivo. Bueno, no me voy a enrollar más, que a mí me gusta. Vamos a dar paso al siguiente programa. Señoras y señores, acompáñenme. Muchísimas gracias. No sabéis la ilusión que me hacía tener este formato para mí solito. Mi programa, porque ¿qué es para mí solito? Un mundo de programas. Mi programa, sí. Para mí solito. Mi programa, sí. Gerard? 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 Què passa? Estàs bé? Desperta, tio. Què fem aquí? No sé, estem lligats. Estàs lligat també, tu? No entenc. Què passa? Tio, Què passa? no sé, el Mateo, se li va la olla, aquest tio. Havíem de presentar el programa. Pol! No sé, hi ha d'haver algú, macho. Pol! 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 Pol, tio! Aquí. El Mateo, jo què sé, se li ha la olla, tio. Mateo! Jo no havia de fer la meva secció. Però tu ens estàs veient, sisplau. Ja, però jo tinc 10 minuts i els vull aprofitar. Pol, ajuda'ns, tio. Joder, no tindràs alguna cosa, algun gadget d'aquests de merda del pot? Bueno, és que tinc unes tisores. La veritat és que eren amb molts colors, verd, vermell, taronja, lila, però em vaig quedar amb aquest. Realment no és que tallin massa, me les va recomanar la Vanessa. Tenien 2 estrelles, però mira, vaig aprofitar, no? Un dia és un dia, no? Però justament avui no tallen, així que tampoc us serviran de massa. Nois, bona sort! Pol! Cabró! Espera't, Pol! Cabró! Pol, puto Pol! És que no serveix per res, aquest tio. Provem d'aixecar-nos, va. Hem de pirar d'aquí, tio. A més hem de gravar el programa. Joder, espera, t'ajudo. No puc. Espera, ens carregarem al teatre, macho. Aviam, una mica així de costat. Vale. Joder, vaya puta merda. Mira, no sé què pensar. Arnau, allà hi ha unes claus. Les veig. Intenta-les agafar, va. Va, que tu pots, tio. Que tu pots. Va. Joder, macho, el que s'ha de fer. Té, les claus. Ara sí. Gràcies. Res, tio. Vale. Ja he pogut. Va, Arnau. Necessito les claus també. Ah, no, espera, que estan aquí. Exacte, agafa-les, va. Anem. Hòstia. Per fi. I el Mateo? No ho sé. El Mateo? Hòstia. Què m'ha passat? No me'n recordo de res, tio. Jo me'n recordo, tio. Crec que ja sé per què m'he acabat així baix. De la farra que ens vam muntar després amb el Mateo. Podria ser, però és que no me'n recordo, tu. No me'n recordo. Saps què? Bueno, per què? Mentre ens canviem, donem pas a Pol Express, que segur que estarà fent de les seves. Pol! Sí, estàs aquí? et sento, Gerard. Sí, estic a punt. Us porto un objecte, bueno, he aprofitat per fer-ho des de casa meva. Qui diu casa meva diu casa de no sé qui és ara mateix. A més, està neta, l'hem deixat tot el que diríem a punt per crear bon ambient. El que porto avui és per pelar raïms, perquè s'acosta nit bona. S'acosta a final d'any. I clar, què passa? El raïm. Hi ha la típica iaia, iaia Montse, ho fa sempre, t'ho havia de dir algun dia, aprofitaré el pou. No cal parlar, començar a treure tot de la... Per fer això fes un olives, iaia, vale? Bueno, doncs això serveix per pelar-ho. És tan fàcil, sí? És tan fàcil com que aquí té un tap i això s'apret... Hòstia. Això no estava preparat. Bueno, doncs el meu equip de producció ha aconseguit arreglar, resulta que era una molla que anava fluixa. Doncs això porta la tapa, que ja ho deien, bueno, no diré la dita, anava a dir una dita molt tonta, però no la diré. I això porta aquí una cotxilla. Mira, que la penso dir, que en Llopis i en Llepes varen fer un bon cul. En Llopis les tapes i en Llepes el cul. Ja l'he dit. Molt bé. I ara el que s'ha d'agafar és un raïm. Tipus què? Aquesta és una mida bona?
es posa aquí i aquí el que porta és unes cotxilles que al fer pressió es talla. Anem-ho a provar. Heu vist? El tall, que net que el fa. Després és tan fàcil com aixupir-se. Intentar trobar tot el raïm. El tall molt net, però el raïm no tant. I això, tan fàcil com ficar-ho en un plat, amb bona presentació, i us guanyareu la gent de la taula. Recordeu, màxim 10, I mascareta. Sí, tornem a la col·lecció amb el Gerard i l'Arnau. Moltes gràcies, Pol. Sí, rebem. Ara continuarem Polexpress, però continuarem des d'aquí, des de les oficines, des del POU. Però primer que vinguin ells, no? Perquè això queda raro. Nois, esteu preparats? Esteu a punt? Ja ho teniu tot? Tot bé? Ja està. Crec que... ja està. Estem bé? Mateo Vergara, macho. Ai, vaya broma us ha fotut, al final? Sí. Al final no haurà sigut ella, hem sigut nosaltres mateixos que ens hem fet la olla, no? Però ja estem aquí. Com tot, no? Doncs avui porto una cosa que feia molt que volia, i no era per Polexpress, sinó la volia jo per casa. Perquè no us ha passat que això, que compreu alguna cosa, per exemple, digue'm un producte. Un llapis. Perfecte, una botifarra. Doncs tu agafaves una botifarra, no te la... és que era alguna de menjar, no m'he recordat de dir-t'ho. Doncs tu la fiques dins d'una bossa i la selles. Per què? Perquè no hi entri l'oxigen i així dura més. Doncs jo feia molt que volia una selladora d'aquestes que fas zas. I em va arribar fa molt. És molt maca. Hosti. Però això no és... Hola, això t'hauré de comprar, Això és per planxar, no? No, això és... A més, va ondulat, ho veieu? Vale, tens tota la raó. Per agafar una bossa i sellar-la, Exacte. no? Una bossa de patates, per exemple. Unes rufles, Això per no pels dir camells marques. els va de puta mare. I tu... Ostres. Que llavors dius, vale, fred, ho engegues, però calent et cremes. És a dir, com apagues això sense cremar-te? L'interruptor està aquí dins. És a dir, com fiques la mà? Per això està a l'AliExpress, amic meu. I algú dirà, funciona o no funciona? No ho sé, perquè m'ha arribat abans això que l'adaptador. I no... O sigui, és americà. Sí, Anglès, no? i no... No, americà, sí. Aquest és americà. Sí. Aquest és el d'Andorra, no? I no el puc provar. Però realment tampoc sé si tinc ganes de provar-lo pels comentaris que he llegit, Epa. perquè no Epa. pinta massa bé. Vaja. No. Oh, que maco. Pintar no. Ha de sellar, no ha de pintar res. Mira, per la col·lecció de SMR. A que te lo doy. Vale, ja està. Després soc jo el puto malalt, jo aviso. No, però ell no crida. Ja. Perquè jo miro molt ASMR. Algun dia us faré un programa especial. Quin ASMR mira el Pol abans d'anar a dormir? El Gorka, què diu el Gorka? El Gorka diu, ni lo compréis. Vaya. Está enfadadísimo el Gorka. Diu, su finalidad es sellar bolsas. Sí. Y lo único que hace es quemarlas. Així que les crema. He estado a punto de incendiar la casa 2 veces ja. És a dir, has passat de sellar bosses a ser un piròman, saps? La traca els venen, està a la Que això ho encén. Això, sí, en lloc de sellar el que fa és desfer-la tant que crea llama. Doncs el que Com acabes el de dir com de el la traca Cusco. no està mal, perquè sempre et venen les com es diu allò, les metges aquelles, doncs vas amb Sí, això per Sant com les del Joan Gerard. amb un powerbank, i ja està. L'heu pillat? Tarata. N'estic fent un darrere l'altre i no us dona temps de pillar-los. No, També ja he veig. dit, Les apretes meves i surt la metges. llama com el Cuzco. Està molt bé aquest. Sí, m'agrada molt el Cusco. Pues eso, que he estado a punto de quemar la casa 2 veces. Además, para saber si está ya caliente, me da calambrazos muy fuertes. És a dir, Què et digui? No, però és un sistema integrat. Això t'ho podríem vendre molt bé. No? És molt fort, això. això, T'ho podríem vendre bé, en realitat. O sigui, miserieta al teletienda. El nuevo producto no sé qué, para sellar bolsas, no sé qué. pero cuando sabes cuando Cuando está listo. sabes, pues el nuevo sistema integrado de metal a los lados por todos sitios te trae los 240 voltios que te llega de la electricidad americana. De nada. Doncs ja ho tindríem. Doncs res, doncs moltes gràcies, Ha sigut Pol. fantàstica, sí. I gràcies Ens per veiem a portar la una següent. secció. Exacte. Sí, també Esperem. Adéu, macos! Adéu, Apa. vagi bé. Apa! Una pregunta, un moment. Ha obert secció el Pol aquest cop? No, Pol, un moment, que t'has de fer secció. Ràpid, sisplau, no pot ser que te'n vagis sense obrir secció. Com a mínim tanca secció. quina és la meva càmera? Aquesta embolica amb la que l'emporto. Benvinguts a Polexpress! Vinga, adéu, Pol, bravo, vagi bé. Ara sí que seguim. Doncs continuem per fi amb el Pou, amb una miqueta més de coherència, amics meus i amigues meves. Avui tindrem un convidat més especial. Parlarem una miqueta de física i de química quàntica, que és al revés, però queda bé.
Ens quedem al Pou. Распродажа на Алиэкспресс, на Алиэкспресс, только на Алиэкспресс, Алиэкспресс. Tenim un convidat avui que estic tremolant ja, mira m'estic tremolant, perquè estem pujant unes escales que no sé com les baixarem algun dia, aquestes escales. Ràpid. Molt ràpid, de cap al Pou, tindrem un salt, un trampolí. Un convidat molt especial, un graníssim actor, pallasso, que també ho veurem, que jo ho sabia però no l'havia vist mai de pallasso i hem tingut una conversa abans que Déu-n'hi-do. Així que parlarem bastant d'això aquí també. Rebem, amb tot l'amor que el caracteritza, Jordi Martínez! Mira, Joan, la teva mare i jo estem contents. M'agrada que te n'adonis. Sí, està molt bé això, fill. Yo te conjuro, serpiente antigua. Si dejaron el coche aquí es porque tenían otro esperándoles. Sara, ¿tú lo has Juan? Sí, ¿por qué? No. Por nada, por nada. Vaig a ser el millor, Seu, posa't còmode. Molt bé, espera, vaig a prendre la mesura que m'ha dit que d'aquí, perquè si no surto de quadro... Exacte. Aquí, no, vale, venga. I com si estiguessis a casa Venga, teva, vámonos. Com a casa. Com a casa. Doncs mira, parlant com a casa, Sí. què no hi pot faltar a casa teva? Primera pregunta indispensable. Què no hi pot faltar a casa meva? Un bon vi. Un bon vi. Sí. Bona vida, no? M'agrada el vi, m'agrada el vi. Cap on tires? Cap on tires? De vins. Tiro molt a país. País, país. vull dir, és igual d'on sigui, però país. Perquè quan jo era jovenet i anaves de restaurants i tot això, sempre era, tenemos un Rioja. I ara estic dels Riojas i dels Dueros i tot això. Ja els has provat tots i dius, ara a casa. I ara tiro molt d'aquí. Sí. Jordi, tots et coneixem de la tele, Vent del Pla, Cuba l'amor i Machón, etc, del teatre, també, sobretot. Sí. La veu teva, només ja escoltar-la Hòstia, Martínez. Sí, totalment. Però qui és el Jordi Martínez? El Jordi Martínez Ens ho explica tu, això. És un tio de barri que viu a Santa Coloma de Gramenet. Fa molta gràcia perquè quan vaig anar a viure a Santa Coloma de Gramenet hi havia molta gent que et preguntava on vius? I dius, a Santa Coloma. I tothom et deia, de Farners. No, de Gramenet, Ciutat del Ley. Sí, això té una fama d'allò, però bueno, és una fama mal fundada, perquè només sortim als diaris quan hi ha punyalades, però hi passen moltes més coses a Santa Coloma. Vull dir que... Entre punyalades i punyalades surten coses. Soc de Barcelona, del barri d'Horta, família treballadora, i els germans i tots érem 4 germans, i tots hem sigut treballadors de l'àmbit en el que sigui, però treballadors. Vull dir, família humil, gent normal, sense gaires pretensions, sincerament. Què et depara la vida ara? La vida em depara ara estic assajant un espectacle de teatre que estrenarem a la Villarroel. És un espectacle que es diu La cabra, o qui és Sílvia, i ho estrenem a la Villarroel i hi ha l'Emma Vilassau, el Jordi Bosch, un xaval jove que es diu Roger Vila. És una obra de 4 actors. Roger Vila, no? Roger Vila? No. Vale. Perdó, coneixem Roger Vila i ha sonat massa familiar. Clar, ens has dit jove i això, i dic, coneixem un mag que també ha vingut a col·laborar aquí. Que és d'aquí Manresa. Si és mag, és un cop amagat que té, perquè no l'he explicat. I estrenem al novembre i estarem fins al finals de febrer a la Villarroel i després farem gira fins al maig. I al mateix temps estic amb la meva companyia, quan dic meva vull dir, no és que sigui meva, és meva també, a companyia de pallassos, que som 5 pallassos, que es diu Rum i Cia, la companyia, i vam estrenar tot just abans que hi hagués aquest debacle, vam estrenar l'últim espectacle que es diu Gran Reserva, que ara anirem a Madrid i hem estat a les festes de la Mercè i tot plegat, i amb això estem de gira per ahí, de seguida que tot es comenci a normalitzar una miqueta. Esperem, però mica en mica. I la d'allò l'he passat, doncs mira, des del primers de març fins al 7 de setembre, doncs tocant-me les pilotes. Molt bé. Saps què vull dir? Vull dir que he pensat, què puc fer? No puc fer res, doncs he après a cuinar. Jo sempre he cuinat molt, però sempre era molt a nivell
pràctic, no? D'alimentar. Pollastre arrebossat perquè venen els meus fills amb macarrons, un d'allò. Alimentació bàsica. I durant la d'allò doncs vam anar sofisticant plats i tot plegat i hòstia, quan et surt bo dius mira que bé. Has comentat això, que a part de fer teatre, a part de ser d'actor, també ets pallasso. I volíem anar una miqueta per la línia això del pallasso. Tu com veus, què opines d'aquella gent que utilitza l'expressió ets un pallasso com a insult? Home, això és un... Això passa molt, eh? Passa molt. Per algú ficat aquí la pregunta. Bueno, jo penso que els pallassos tenim un gran problema, que és el desconeixement d'aquest univers, perquè sempre es barreja el pallasso amb aquell que parla malament, amb les comunions, amb els batejos, ha de ser per nens, i el pallasso és un món molt més obert, molt més universal, i a més, jo crec que el que fa és alimentar l'ànima, el somriure, el riure, la reflexió, el descontrol, la llibertat, o sigui, és un còctel d'un munt de coses que el que diu, no seas pallasso, tu dius, què aneu, no seas pallasso, però què vol dir? O a mi m'han arribat a dir, eres un pallasso, i sí, però jo cobro, soc un pallasso però cobro, saps què vull dir per ser pallasso? I què va, jo soc molt feliç sent pallasso, vull dir que és una gran lluita que tenim, no jo, tots els pallassos tenim la gran lluita sempre d'intentar fer entendre que no seria mai un insult, no? Però com que la gent ho desconeix, és una cosa que has d'anar alimentant a poquet, però vamos, costarà. S'ha de fer feina des de Costarà. Jordi, digue'm. Hem trobat, buscant i rebuscant, un fragment. Buscàvem els inicis, bàsicament. Una de les preguntes que teníem era com va començar tot i tal. No existia la tele. No, per això. Espera, te sorprenderà. Hem trobat el que hem pogut rascar al màxim de l'hora i del 1980 tu no saps ni si havia sortit davant d'una càmera o no. Sí, ja hi érem. No, ja t'ho dic jo que sí, perquè n'hem trobat un. El que passa que no sé quant de temps fa que no el veus, o sí o no. Era l'aprenent de suïcida. L'aprenent de suïcida? Hòstia, mira... És una de les primeres aparicions que pot ser? No, he fet tele en blanc i negre, tio. Doncs aquí et portem tele en blanc i negre. Aquí anem. Hòstia, l'aprenent de suïcida em sona moltíssim. Doncs espero que et soni perquè t'ensenyarem un trosset. Hòstia, em faré una mica de vergonya i tot, segur. Aviam què veiem. Mira, te'l poso aquí. A veure. I anem a veure. Mira, sí. Dintre vídeo. Dintre vídeo. Ho he fet bé, Sergio? No serà tant, Enric, no serà tant. Trobo que exageres. Ei, m'ho sembla. En qüestió de dones, tot és possible? No, tampoc. Hi ha coses que en qüestió de dones són impossibles. En què quedem? Possibles o impossibles? Home, n'hi ha de possibles i n'hi ha d'impossibles. Bé. Anem per parts. T'has identificat la veu ja o no? No, de moment aquest és el sis cloneti. Moltes coses. Una. Ara. Lògica. Lògica? Sí, lògica. La dona no obra mai per raonament, per mètode. Home, tant diràs. Sí, la dona obra per instint, per sentiment. Per això de vegades quan la lògica voldria que digués blanc, ella diu negre i viceversa. Sí, i quan et sembla que ha de dir naps, ella diu cols i viceversa. Això a mi em passa sovint a mi. Diu tot el contrari. No ho havia vist mai, això. Doncs mira. Doncs jo... Ja està, més o menys seria això. Sí, bueno, clar. Hòstia, la pel·li anava del suïcida, no? Us prometo que no havia vist mai això a la meva vida. No ho havia vist mai. Doncs ja t'ho passarem. Home, doncs em fotria molta gràcia. Clar que sí. No m'ho tornaré a mirar mai més, però hòstia, em fotria molta gràcia per allò que dius, pels nets, quan diguin, mira l'avi. Saps què vull dir? Hòstia, que fort. Què en penses? Brutal, hòstia, que era molt dolent. I de tu mateix? Era horrorós. Clar, la manera de fer tele aquella època no és com ara. Això s'ha parlat també. A la intro i tal, no sé si posava alguna cosa de l'estil teatre o
sigui, és com si fos teatre però gravat. Sí, o sigui, sí. No, el plano ja és teatre gravat. Però això és plató, Sí, totalment, sí, però vull dir que, justificaven clar, així, jo dic. Jo, els miralls que teníem quan nosaltres començàvem eren aquells actors que parlaven d'aquella manera. I clar, anàvem tots des, això s'ha de fer així, no? Sí. I ara ho trobo i dius, hòstia, tu! Ni naps ni cols. Ets pallasso, sí. Nassos de pallasso. A mi m'han dit que portaves nassos de pallasso a vegades a sobre. Sempre. No em portes aquest cop. En porto un, sempre en porto un. Portes un. No se sap mai. Aquí entro una miqueta en filosofia màgica, Vale, però bueno. Saps que els nassos de pallasso, abans que els facin, realment, són una bola, són una bola de plàstic o d'escuma o del que sigui, i llavors els hi fan el tall. Vull que veguis allà que tinc un barret de pallasso també, el pots agafar tu mateix. Sí. I tinc nassos de pallasso aquí dintre. Hosti, sí. Sí? Em pots treure alguns, si vols? Sí, treu-los tots, de fet. Tots? Sí, pots ficar-te'ls a la mà, o aquí sobre, si vols ficar-los aquí sobre. De fet, amb aquesta mà el que faràs serà aguantar el barret. Faràs el barret amb aquesta mà, mira, ficaràs la mà així, així. Com? Així? L'altra mà, aquí, i aguantaràs el barret així. I aquí tenim els nassos de pallasso. Aleshores, vull que els veguis. En tenim un de negre, per això, i abans, a més, venint cap aquí, hem parlat de tipus de pallasso amb tu. Sí. Que ha sigut interessant, també. Jo, de fet, del poc que he vist de pallasso, jo vaig estar fent de hobo. No sé si saps què és el hobo, és aquest típic pallasso que sempre està fumant puros, que va més pintat com de negre a la cara i tot el rotllo. És sempre el que va cansat i que no vol fer res i que sempre està menjant i fumant. És aquest. Vas triar un bon... Sí, que a vegades els pallassos normals ja es poden barrejar així bastant. Aleshores, farem una miqueta... Aquest seria, òbviament, el de hobo, i aquests són de pallasso normal. Normalment farien un tallet aquí i seria un nas de pallasso... Cutre. Cutre, de tota la vida, sí. Però d'aquests, o sigui que no els porta ningú, que és perquè sempre cauen. Exacte. Sí, són els que et regalen. Llavors, jo demanaria que posis el barret una miqueta més amunt, així, posat en l'aire una miqueta, que estiguis còmode per això. Aquí et va bé? Sí, aquí em va bé. I el que farem serà agafar... Començarem amb la vermella i agafarem l'essència del barret, així, de l'essència del pou, i tirarem una piloteta, mira. La primera pilota el que farem, tal i com ve, i això és un homenatge a Slaydini, que m'ha agradat de tota la vida, és un homenatge això realment. Aleshores, s'agafa la piloteta, suposo que has vist molts maxicors d'aquestes, mira, es fa així, i pots mirar dintre del barret. Apropa-te'l una miqueta. Ha de parar dintre, sí o no? Sí o no? Puja el barret una miqueta perquè realment la piloteta ha passat. Anem a per la segona. Veiem una miqueta més amunt, el barret, aquí. I així agafarem la piloteta segona, la segona piloteta, en les de pallasso, i el posarem a dintre de la mà un altre cop, i mira. Només he tocat una miqueta, no porto ni imatge ni control, però baixa una miqueta i digue'm què veus realment a dintre. Dos dedos? Dos pilotetes, sí, les has vist ja. Dos dedos que es veguin, una i dos, les dues pilotetes, i tornem a posar-les. Anem a per la tercera. Barret ben amunt i la tercera. Aquesta és una miqueta més complicada, per això. Aquesta és més complicada. Ho intentarem per això. Més complicada la piloteta, aviam. Tercera, no per res, perquè té capacitat de 4 i llavors anem per la meitat de su plenitud, vale? Llavors, última piloteta, aviam. Ja em mira dintre. Hòstia. Què? N'hi ha 3. N'hi ha 3, ja? Mira. Hòstia, pues sí. Pues n'hi ha 3, ja. N'hi ha 3, sí. Bueno, de fet, pots agafar les 3 amb aquesta mà, de moment. Agafa les 3 i ensenya-les a càmera. Mira. Aquestes aquelles d'allà. Aquelles càmeres? Així, molt bé. Això són 3? 3 pilotetes, molt bé. I ara ens queda una. Torna-les a posar dintre per si un cas. Sí, has ensenyat bé. Ara, aquest cop costa una miqueta més. Aquest cop. La negra. És el gandul. Aquesta és la més difícil, M'he cagat jo. Espera, la negra. Les pilotetes. Tu no baixis, però jo les miro. Aviam, tenim les 3 pilotetes que han quedat clares aquí. 3 pilotetes. Ensenya-li la càmera 3. Les 3, on les tenim? Aquí, 1, 2 i 3. Les 3 pilotetes s'han vist bé? Aquí. Aquí. Hola, aquí estem. No, ja em torno a baixar, podeu ficar-la aquella bé, no passa res, Sí? Teu bé? Vale, la piloteta. Anem a per la negra, aviam. Vinga. Deixa'm mirar. Aquesta podria necessitar estar una mica a prop, però ho farem, mira. Una mica més a prop. Aquí estem bé. Ui, espera. Un altre.
Més a prop per això, més a prop. Més a prop teu? Aquí. Aquí. I vull que miris a dintre i em diguis tu realment què hi ha dintre. Digues a la càmera què hi ha dintre, realment. Perdoneu. Sí. 3 i una de negra, tu. Ole. Ole, el que hi havia aquí no talla dins. Maje de pallasso, tu. Maje de pallassos. Bueno, ja te l'ensenyarem algun dia aquest, de les pilotes, ja te l'ensenyarem algun dia. Brutal, Molt bé. I ja està, ara sí. Jo ara us diré adéu amb el meu. Ara sí volem adéu oficial. El meu oficial he de dir que està viatjant a Madrid, bueno, ja hi deu ser, però aquí sempre en tinc diversos. Va bé perquè no pots fer bolilles. No pots tocar el nas tot el dia, no? I fas hop, i al fons el barret. I la va pel culo. Molt bé, doncs sí, moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres, guapos meus.